Bueno, sempre m'havia fixat amb el Pau Gasol. Crec que era un mirall on mirar-se, no? A seguir. He tingut la sort també de compartir vestuari amb ell a la selecció i la veritat que ha sigut un somni, no? I va ser un somni de compartir vestidor amb ell i ja et dic, jo crec que una mica és el jugador que al principi vaig començar a fixar, no? El jugador que havia estat a les categories inferiors del Barça, sortir d'aquí i anar cap a l'NBA, un jugador una miqueta referent, no? Que qualsevol jove quan comença té al cap. La de Perfectos Desconocidos és l'última que vaig anar al cine a veure, fa dies que no vaig al cine. I els viatges, l'última que vaig veure va ser la de Los Ocho Odiosos, de Quentin Tarantino. M'agrada bastant Edward Norton, és un actor que m'agrada bastant, Will Smith també, Brad Pitt abans, no, les pel·lícules d'abans. Leonardo DiCaprio també és un actor que m'agrada bastant. I actriu, Meryl Streep, per exemple, és una actriu que poder, no, és una gran actriu i amb molts anys de carrera, podria dir ella. Vaig llegir el del Toni Soler, Històries de Catalunya, que és una miqueta un llibre que explica la història una miqueta de Catalunya. Aprens història i a la vegada és un llibre divertit, no? Fica una mica d'humor, el seu toc d'humor característic i la veritat que és un llibre interessant. Vaig tenir dues etapes a Lleida. La primera en categories inferiors i recordo el debut a l'Eport contra el Vic. Em va tocar defensar, crec que Mil Palacios, però bastant fort jo en aquell moment. Era un tirilles, un tiquismiquis, quasi no marcava cap múscul. I és una mica aquest el record que tinc de la primera etapa a Lleida i la segona va ser una temporada, la veritat que em va ajudar molt a créixer com a jugador. Jo venia de Manresa, em va costar adaptar-me a l'Alep, però jo crec que el Joaquín, l'entrenador, em va ajudar bastant i els companys també. I crec que vam acabar molt bé la temporada, llàstima dels play-offs contra Palència, però crec que va ser una temporada on vaig poder treure bastantes coses de profit i del jugador que sóc ara.